Com esteu? Tingueu en compte que aquesta tarda i vespre reapareixeran les precipitacions en moltes comarques i seran fins i tot abundants altre cop al vessant sud del Pirineu, cota de neu pujant fins i tot per sobre dels 1.500 metres. Els pròxims dies aniran passant més sistemes frontals. Aquest divendres predominarà el sol, però a última hora nou front actiu altre cop sobretot a les comarques de l'oest, però puntualment també al vespre plourà en més indrets, fins i tot de la costa i del prelitoral. De cara a dissabte també dia amb més sol que no pas núvols, ruixats per la tarda puntuals a les comarques de l'oest i diumenge un front més actiu fins i tot. A la tarda, especialment i vespre, creiem, hi haurà ruixats altre cop i fins i tot alguna tempesta en diverses comarques. Les temperatures a l'alça els pròxims dies, sobretot dissabte, de ser el dia en el que el vent de ponent dispari més les temperatures màximes de fins a 20 graus a la costa, regust de primavera, i també destaquem les ventades d'aquesta pròxima nit, que podran ser localment fortes fins i tot en sectors de la costa i del prelitoral. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.